Fira de Terrassa Comerç. En aquesta ocasió ens trobem amb Eva i Carlos, de Manel Joier. Bon dia. Bon dia. M'heu comentat que vosaltres sou joiers artesans. Sí. És a dir, feu les joies a la mida de la persona. Expliqueu-nos una miqueta com és això. Bueno, fa molts anys que em dedico a això. He après que m'ha ensenyat el meu pare i de manera artesana doncs fem la joia al gust de la gent i a la mida de la gent i amb les últimes tendències, evidentment. És una tradició que passa de pares a fills, sí. Doncs. Sí, sí, sí. M'has comentat també que de cara al Nadal el que hi ha és molta il·lusió. Hi ha molta il·lusió perquè la crisi aquesta està sent molt, molt greu i llavors doncs, ja no arriba ni per fer promocions, ni per fer regals, ni per fer res, simplement amb molta il·lusió preparem tot el gènere nou, tot amb il·lusió, amb esperança de que amb aquesta crisi, si la gent encara que està obligada a regalar, doncs nosaltres facilitem preus, facilitem formes de pagament. Tot perquè el client pugui adaptar-se, no? Sí, perquè clar, és que està malament, està tot malament, però bueno, hem de seguir, ho hem de moure d'alguna manera. Ha afectat d'una forma especial, no, la crisi en el sector de la joieria, o no tant com la gent pot creure? Home, es segueix treballant perquè hi ha coses que són... que evidentment la joieria il·lusiona, no? Llavors... hi ha gent que regala doncs, la joia doncs, perquè vol quedar bé, diguem. ¿Vale? Hi ha gent que li agrada fer-se joies. Per ell, eh? I sí, també hi ha gent que li agrada fer-se les seves joies i els seus dissenys i les seves coses. Nosaltres li fem el disseny, li fem la joia, li fem tot massís, amb el seu gust, llavors això no mai s'acabarà. Però evidentment doncs, és un gasto del qual la gent a vegades doncs, pot passar. De fer aquest gasto. És una forma de fer una miqueta diferent a moltes altres joieries. Treballeu sobre esborranys, diguéssim. Vosaltres li plantegeu un esborrany de com serà la joia. El client vol una peça, ja et diu com la vol, ella li dibuixa i li fabriquem segons el seu gust sempre, tot, des del principi fins al final. Des del dibuix fins al tros d'or, fins a treballar-lo tot, fins a acabat. És curiós perquè pocs cops es veu... una joieria que es dediqui tant artesanament i això és un segell de qualitat, no? Sí. Home, sí, la veritat és que no és una fabricació en sèrie, no és una cosa ja feta que la pot portar una altra, és única. Són peces úniques i personalitzades. Peces úniques i personalitzades, que és el nostre secret i el secret del nostre, que la feina es faci fent. Sempre hi haurà gent que voldrà peces úniques i personalitzades, sempre. Doncs recordeu-nos on està la vostra establiment. A l'Avinguda Josep Tarradellas, 129, són una botigueta molt mona, que baixes unes escaletes i és fantàstica. Genial, doncs ja sabeu que joies per aquest Nadal les podeu trobar a Manel Joier, que us faran personalitzades. Egar.cat. Notícies de Terrassa directes, transparents i plurals.